Hi ha llibres amb els que aprens alguna cosa nova i per mi Les cures de Premila Nadasen ha sigut un d'ells, un assaig del 2023 que s'ha traduït ara a finals del 25 a casa nostra i que ens parla sobre tot el sistema de les cures, de tenir cura d'una persona, del fet de com sigui una feina remunerada o no, que es fa de manera voluntària o de manera, doncs, perquè necessites menjar. Hi ha un sistema en el qual les persones ens cuidem, ja sigui fent feines a casa, com a infermers, com a professors, com a tot el sistema que intervé en el fet de que nosaltres puguem estar bé i d'una manera altruista o remunerada fem una cura a nivell social. Crec que és molt interessant. Ara, he de dir que, clar, és el punt de vista dels Estats Units i, per tant, hi ha moltes coses que aquí a Europa i en concret a Espanya i a Catalunya no són aplicables perquè nosaltres sí que tenim una seguretat social i un metge que és universal al que tu pots anar. Per tant, hi ha matisos molt diferents de punt de vista, però crec que és un llibre que m'ha anat molt bé per aprendre conceptes nous, com per exemple què és la cadena de les cures, no? Que és aquest procés o quantes persones intervenen en el moment de que una persona tingui tot el que necessita i estigui cuidada. Després també he après coses com què seria la reproducció social, és a dir, el fet de que la societat, la manera com vivim, es vagi traspassant de generació en generació. He agafat aquest llibre en un bon moment perquè volia com aprendre i més d'un tema que jo no he tractat, perquè a filologia això no es tracta. Sí que és veritat que crec que, per exemple, si hi ha algú aquí que faci antropologia o que li interessin aquest tipus de temes més polítics des d'un punt de vista amb un punt de crítica al capitalisme, perquè aquí es veu com es pot utilitzar aquestes cures que han de ser una cosa positiva i altruista per obtenir un benefici propi, doncs és molt interessant i crec que us pot agradar. Ara, sí que heu d'estar en aquest mood, en aquest moment vital de dir vull un llibre per esforçar-me una mica i per aprendre coses noves, perquè hi ha moltes dades, a part de les reflexions de l'autora, que crec que són superinteressants i que es nota que ha fet un gran treball. Així que res, suposo que estic en la meva era dels assajos i només em queda donar les gràcies a Tigre de Paper perquè quan vaig anar a la presentació fa uns mesos, ho podeu buscar en vídeos anteriors al meu perfil, de les novetats. Vaig escoltar que parlaven d'aquest llibre i em va cridar moltíssim l'atenció. La veritat és que estic superfeliç d'haver-me'l llegit perquè sento que he après i crec que això és una molt bona cosa que té la lectura. I ja està. Aquí el teniu, Les cures.